som els pels petits i potser no tan petits, però aquest àlbum il·lustrat, que és Obriu les portes, és d'una cançó de xarango, i com un membre dels components de xarangos d'aquí de Mora, doncs diràs que hi tenim una mica de tirada i volem recolzar des d'aquí mateix. La il·lustradora és la Gemma Capdevila, i a part de totes les reivindicatives que sempre són les seves lletres, la il·lustració tampoc ens deixa indiferents. O sigui que us animem a que obriu les portes per aquesta diada. Podem continuar amb la vida dels miniherois, que segur que coneixeu molts miniherois que tenen reptes tan fascinants com endreçar l'habitació. Llavors, segurament ni tenim més d'un i més d'un a prop. I també ho podem enllaçar una mica en la Fira Ebrenca, que enguany la temàtica és una mica heroica també. Ja veureu més endavant les propostes que ens farà la Fira del Llibre i Literàrum. I podem acabar amb aquest, que és un gran llibre que a vegades la gent aprofita aquestes dates per comprar algun llibre de gran format, algun àlbum il·lustrat. Són biografies de personatges de Catalunya, llavors tenen una gran il·lustració. En cada pàgina és un personatge, no hi ha grans explicacions, però sí per tastos, per ubicar i saber on tenir-los posicionats històricament.